Hola, què tal? Avui estem al mateix lloc, eh? Sant Cugat de Gavadons, el que passa que hem girat i ara, doncs, mireu, aquí al darrere hi tenim el Montseny, veus? Sí? Que és nostre tot ara ja. Ara ja és nostre i aquí doncs, veiem les típiques torres de Collsuspina, del telefonia, televisió i tot això. El turó de l'home, ja després de no sé quants anys, ja és nostre. Ja és nostre. Faltava un segell de cera que havia fet la ministra, d'aquells segells que feia cera, sí. Fascística, és històric, això és històric. És acollonant, eh? Sí, sí. Jo ara... La R3 seguim tardant 6 hores per arribar a Puigcerdà, però tenim el turó, sí, sí, de l'home. Rodalies, els drossos de Rodalia, que només hi ha un carril de rail. Ja, però ja només falta que hi hagi un rail. Un rail, no, però això és important. I ara has de pensar que a partir d'aquest cap de setmana ja es petarà de gent anar al turó de l'home. A veure, sí. Clar, és... A més, em sembla que està, ja no està ni operatiu. No, em sembla que no hi ha, ni el mantotèrmic. No hi ha ni l'home. No hi ha ni l'home, ni queda ni el turó, però prou feines i l'home encara menys. I aquí a Collsuspina, bueno, aquí hi ha les torres, quan teníem la TVO vigent, doncs... no era tot automàtic i quan s'acabava el llum s'encenia, o com es diu això, que fa fresa, el generador. El generador. Clar, no teníem. Una burra. Una burra, i clar, saltava llum cada despertès, havíem d'agafar el cotxe, la caseta la teníem al mig del bosc. Collons. I cap a donar l'automàtic. No fotis. Donar automàtic i cap a casa. Però haguessis pogut fotre un tros de fil més gruixut perquè no soltés, no? Havíem fet de això tot. Això es feien els plombs, però, les cases. Sí, sí. Havíem inventat tot, però el més pràctic era agafar el cotxe i pujar. M'estàs dient que acabaves a la una de la nit, un, a les dues, un programa a TVO i amb els pantalons del xandall, perquè els presentadors aneu amb calçotets, sí, eh? Sí, a l'estiu amb calçotets. Fotien uns pantalons de xandall amb les pantufles i pujaves aquí a fer cataclac al magnetotèrmic, tu? I tornava a baixar, sí, jo ho havia fet més d'un cop, més de dos. Això en temps de tempesta saltava, diguéssim, això. Sí, sí, jo que feia un petit llams aquí dalt, patapam. I llavors us quedàveu sense senyal i no... Sí, sí, clar, tenia la tele negra. Llavors et trucava algú i deia, ja no es veu. No es veu. I llavors, tu pots anar a Collsuspina? Ai, jo que no puc. No, ja. Jo estic dormint. Ja. Ai, no, jo tinc la mama que... Jo tinc... Clar, i era aquesta època que encara hi havia un telèfon fix, que no veus... No, sí, era mòbil. No veus qui et trucava, que t'hi posaves i t'arriscaves, sí, perquè si t'enganxaven molts cops havies de dir que sí. I a més si passava alguna cosa aquí dalt, perquè ja dic, repeteixo, no era ben bé, aquí hi ha tot, no, nosaltres amb una magadets, amb una torreta allà, que havíem de passar amb... No hi havia llum ni res, uns flors, uns lots i... Bueno, aquí dalt com a molt perill, algun jovent fent-se festes allà dins d'un cotxe, però poca cosa més, no? Aquella ponia això. Jo tinc entès que hi ha unes vistes de Centelles que sembla un hivertren, des de la bandera del Puigsegordi, sí. Jo que passa el tren per allà Centelles al costat i sembla un hivertren, és molt maco. Sí, sí, m'han sí, dit, sí, sí. Un amic meu que ja ha estat, m'ho ha dit. Ja ha estat, eh? Mm-hmm. Però és maco, eh? Sí, això, és maco, entorn. És molt maco. Això, pels que no ho saben, això pertany a Collsuspina, tota aquesta zona. Sí, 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 sí. Hi ha Collsuspina DF, que està allà, oi? Si no vaig mal fixat, allò és DF, DC, Collsuspina DC, està allà. I llavors això són els ladanyos, exacte, els ladanyos. Sí. No es pot estirar un ala en aquesta taula? No, ho està mirant. Que l'emboguéssim una mica, perquè tireu-la més enrere. Home, hi ha la paraula aquesta, que és la que ha fet més desgràcies a la història de la humanitat, que és que no hi ha cull de moure-la, ens hi fotem aquí. No, perquè encara tindrem un esguinç. Això potser és un monument d'aquests d'interès de patrocini de la UNESCO. Igual això una... és per posar la senyera aquí o hi sortia... La sombrilla. La sombrilla. La sombrilla. Sí. Mm-hmm. Bueno. No, està bé, bueno, està bé. Bueno. Anem tallant, Albert? Sí. Oita, ja. Fa la rateta, ho veus o no? Sí. Com que és calvo, fa la rateta. Sí, així, sí, sí, sí. Cara al sol, fa la rateta, sí, Albert. Sí, quan llum... Saps què? Deixem-ho aquí, avui. Va, adiós. Va, que això... No s'ho mirarà ningú. Vinga, vaig igual. Adéu. Adéu.